Qui ha guanyat la partida, els d'Amunt o els de Mar? Aquest diumenge 8 de setembre, a la plaça de l'Església, malgrat la previsió de pluja, es va realitzar una partida vivent d'escacs dins del centenari del Centre Moral. Consistia en la escenificació d'una partida d'escacs amb persones reals que encarnaven a les diferents figures dels escacs. A veure si gosen continuar les nostres terres. Vinga! En l'espectacle hi participaven 34 personatges caracteritzats d'època, la Batucada i la Mort, acompanyada per les seves tres ombres i que van sortir del Centre Moral. Seguidament, van desfilar per la riera d'Arenys amunt fins a la plaça de l'Església, on es va realitzar la partida. A part, també hi participaven diferents seccions del centre, l'escola d'escacs, l'escola de teatre i el grup de teatre del centre. Calla, calla, que quan parles així sembles mig bruixa. Guaita, en Carlitos està preparant la barca per salpar? On deu voler anar aquest ara? Ai, doncs mira, mira la Manela! Sembla que també, eh? Ui, aquests dos! La partida ambientada al 1714 parteix d'un conflicte de terres entre dues famílies, una pagesa i una altra marinera, i acabava amb la significació bèl·lica d'una partida d'escacs. Oh, i tots vosaltres igual, eh? Colla de trapos! Perquè ens vulguin robar les terres, no vol dir que no les haguem de treballar. Per què? El senyor Nofre Xifré celebrà les seves quartes núpcies amb la vella innocent Esther de Vallalta. Tenia dos hereus, Carlitos i Raimunda, a qui no els feia gràcia el nou enllaç del seu pare. Per l'altra banda, don Bernat Vescomte de Cabrera i dona Marianna de Barutell eren terratinents i els seus cirerers s'estenien des de Calamar de la Torre a Can Beixolell. Finalment, i com no podia ser d'altra manera, la partida del centenari la van guanyar els pagesos. L'acte va acabar amb una sardana amb totes les peces al voltant de l'escaquer.